100 obres escrites i gairebé no el coneix ningú. M'agradaria ensenyar-vos una cosa. Mireu, això és el Faust. És un cinglot poètic de l'any 1864, una autèntica relíquia. És autèntic, original. De les primeres coses que va escriure en els seus inicis com a escriptor. El Fossar de les Moreres, un full de poesies populars catalanes original de l'època. Preu 10 cèntims. He canviat això, El Fossar de les Moreres, de Frederic Soler, Pitarra. És un vers, una poesia que parla del setge de Barcelona de Felip V l'any 1714. El Fossar de les Moreres. Al Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Així, mestre Jordi un dia, cavant deien al fossar quan Barcelona sentia que l'anaven a esfondrar. La batien bronzo i ferro dels canons de Felip V. Ell els mata i jo els enterro. El fosser, dèiem fundint. Tenia un fill que n'era pare d'aquell nin, que li era net, i li enrogia la cara la vergonya d'un secret, que aquell fill, taca afrontosa, no tenint la pàtria en res, va abandonar fill i esposa i va vendre's al francès. Oh, mira'l, té una pres venjança, du el vestit de l'os de França, i és el teu pare, fill meu. I el vell, que el magall empunya, diu tot d'un el nin que plora. El seu crim dels bons l'allunya. Fou traïdor a Catalunya. On l'enterrem? A fora. A fora! Al Fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Va ser la primera cosa que jo vaig llegir de Pitarra i us tinc de dir que quan la vaig llegir em va captivar i em va enamorar. Sobretot per la seva ironia i per la seva comicitat. És una llegenda romàntica del segle XI anomenada L'últim trencalòs. M'estimes, hermosa? Així? Si en persona tan amable se pot viure en un estable, què em fa la riquesa a mi? Ja veig que el teu cor no és dur, digué el minyó goig de sobre. No em deixis mai per ningú. Jo no et deixaria tu ni per una de més pobra. També t'estimo jo així. Ella contesta amb donaire. I no et deixaria Lluís ni pel mateix escombriall. D'alegrar su nostre dur, tan alegros i tan tossut, que l'ho tocat del trencalòs s'ha extingit per ser ell tan capgros. Pitarra sempre va renegar de l'autoria d'aquesta obra, encara que de tots n'era sabut que n'era l'autor. Això sí, es diu que no la va escriure sol, que la va escriure en companyia del seu bon amic i col·laborador Conrad Roure, que es feia dir Pau Bunyega. I de fregador, la visca rei en Jaume Conqueridor. De salses i de fregador, que visca rei en Jaume Conqueridor. I no és que el rei Moro va dar don Jaume pel cul, sinó que va ser el rei Moro qui va dar pel cul don Jaume. Doncs ara us contaré això. Doncs jo he sentit dir del rei Moro de Mallorca certa cosa que és tan per
com la que m'han contat a mi. El meu cor deia Déu, de pecar guarda'm, però el meu carall encès llançava i... En eix moment, ai, sos ditets monos de la xona pels pèls s'entretenien. Llavors me vaig cagar ja amb tots els tromos, semblava que els dimonis en tenien. M'entro d'un cop, ella s'esquitlla, l'atrapo, fa un xisclet i s'aixarranca. Li foto el nap a dins, la mà cadanca, i allà mateix li vaig donar una bitlla. Segons sembla, vareu quedar contenta de les carícies del meu carall. Amb tanta majestat porta la fama, com la corona porteu vos de rei. Quan el tenia dintre ma figa, considereu si llarg devia ser que cada cop que vos fort apretàveu, pessigolles al coll m'anava fent. I si el poble, en morir, a vostra tomba les sempre vives ofereix al rei, les dones que han estat per vos fotudes, a vostra pixa teixiran llorers. Oh, Déu, la situació és fatal, que tot home fill del poble, dels 15 anys fins als 40, se'n vagi a terra tan santa, tant si és plebeu com si és noble. I com fotran les dones si d'homes no en deixeu ombra? Que s'ho facin amb l'escombra, primer és el rei que les xones. Em vull casar. No pot ser. I per què no? Estranya resposta. A fe. Digueu almenys, per què? Perquè ja us he dit que no. I jo sóc el vostre pare. Vos deus tireu a la mare. Collons, que desvergonyit. Parla bé davant del rei. Vos no feu amb mi la llei. Tu em faràs fer un desatino. Vos tindreu per governar, però no pels fills, bon caletro. Sant Jordi, Santa Maria, Sant Jordi, Santa Maria. Desperta, pixa! Desperta, pixa! Fotem. Visca el Pere? Oh, gràcies, Déu meu! Oh, glòria! És el meu fill que de la guerra triomfant arriba. I hem fotut sense mirar si era home o dona, com un pintor, saps? Quan amb la bronxa enguixa. Aquell que perquè és mascle no té xona, té el cul esbadallat per nostra pixa. Sense fer grans escarafalls, però de pares a fills cal continuar ensenyant la nostra cultura, les nostres tradicions i les nostres raons, amb orgull, amb la mirada serena, però ferms. Cal que continuem sent el que som, catalans fins al moll de l'os. Diu així: el meu pare, que Déu l'hagi perdonat, era un mestre deguer honrat com son fill present ho és ara. La noia alquilada així li ha dit: t'obriré la porta al ser mitjaner. El pare sentint-ho escolta callar. La mola rodava i anava cantant. La daga té llesta de poms cisellar. Al tocar 12 hores ja entrava el traïdor. En passar la porta cau en terra mort. Què heu fet, diu mon pare? La noia, el d'haver. He provat si passen les molles de ser. I mentre cantava sempre aquest cantar, la mola rodava sense mai parar. Jo que